Aquest és el missatge perquè sapigueu que gravarem la sessió. Tenim tots els vídeos dels apunts penjats a la pàgina web, que ho podeu recuperar quan vulgueu. En tot cas, només avisar-vos. Res, bon dia a tothom. Benvingudes a una nova sessió del cicle dels apunts. Sabeu que aquest cicle el vam iniciar l'any 2020. Veig moltes cares assídues aquest darrer dijous de cada mes que portem fent des de l'any 2020. En tot cas, sapigueu que aquest és un espai de diàleg i reflexió amb el sector en què volem aportar una mirada externa, fresca, innovadora, inspiradora i, per què no, a vegades també provocativa, sobre temes que ens afecten no només com a tercer sector, sinó també com a societat. Un espai que durant poc més d'una hora al final ens tregui d'aquest trepidant dia a dia i, naturalment, que ens faci reflexionar, millorar i créixer com a sector. Com sabeu, la sessió s'estructura en dues parts. Una primera part en què la ponent d'avui farà una intervenció d'uns 40-45 minuts, total llibertat per modular en aquest sentit. I després tenim sempre un torn de debat, reflexió, perquè, com sempre diem, aquest és un espai que l'hem de considerar que estem en família i, per tant, sentim-nos lliures de reflexionar conjuntament amb la ponent i de poder aportar el que considereu. Instruccions tècniques ja no us les dono perquè veig que tothom està silenciat i, per tant, superat aquest tema. Avui estem molt contentes, comptem amb una periodista i comunicadora de luxe, amb la Montse Santolino, que és cap de comunicació i coordinadora de la FEDE.cat, la Federació d'Organitzacions per la Justícia Global. Per cert, Montse, felicitats. Crec que avui és Santa Montserrat. Per tant, felicitats, i si n'hi ha més a la sala, igualment. La Montse té més de 20 anys d'experiència com a periodista i, a més, és formadora, consultora en comunicació organitzacional des de la perspectiva de la comunicació per la transformació social. També és especialista en narratives transformadores, columnista i col·laboradora en diferents mitjans de comunicació i activista de base en múltiples causes. Avui li hem demanat a la Montse que ens parli de desenvolupament a la justícia global, un canvi de paradigma per fer front als reptes socials i globals. Amb tot, el que ens interessava d'aquesta veu de la Montse, que coneixem des de fa temps, és que ens expliqui una mica l'evolució i l'articulació de les entitats que treballen en aquests temes de pau, cooperació i drets humans, per també reflexionar conjuntament sobre els reptes compartits que tenim al final com a organitzacions d'iniciativa social i com a societat civil organitzada, ja sigui des de l'atenció a les persones o des d'altra defensa de drets humans, veure quins reptes tenim compartits i, a partir d'aquí, explorar també tot el que vulguem compartir en aquest àmbit. Per tant, no m'enrotllo més. Montse, mil gràcies per acceptar la invitació, de debò, i endavant. Doncs res, efectivament és la Mare de Déu i jo encantada de celebrar-lo amb vosaltres, o sigui, amb vosaltres que veig que són tot dones, amb la qual cosa m'encanta, perfecte. I moltes gràcies, òbviament, Laia, per convidar-me i jo crec que... Jo ja li vaig dir a la Pepa, quan em va convidar, li vaig dir, això que fa aquesta gent és molt interessant, hauríem de fer-ho nosaltres també, perquè nosaltres no tenim un espai com aquest i em sembla que seria bastant guai copiar-lo. O sigui que em reservo, efectivament, la possibilitat d'això, de generar algun espai com aquest de confiança, com vosaltres dieu, i que puguem parlar i plantejar-nos coses mútuament. Ara ja tenim un senyor. Doncs això, acaba. Moltes gràcies. He preparat una petita presentació, més que res per jo en recordar-me del que us vull dir, però si puc fer 40 minuts o 35, faré el mínim possible. És una oportunitat de luxe per nosaltres, per la FEDE, per trobar-nos amb vosaltres. Justament abans parlàvem amb la Laia, que sovint diem, però per què no ens trobem més amb aquesta gent? Per què no parlem més precisament de debats estratègics, que en tenim molts que són conjunts, i ho parlem sovint, o sigui que per nosaltres és una oportunitat per això, per parlar justament d'aquestes coses. Anem a compartir vaig a compartir la meva pantalla. La veieu?
Perfectament, Montse. Perfecte. Doncs, a veure un moment. Doncs bàsicament això, que com us deia la Laia, volia explicar-vos una mica aquesta evolució nostra que hem fet i els espais i els rols que nosaltres trobem que el nostre espai, quin espai ocupem nosaltres en aquest tercer sector i en quins espais ja ens estem trobant amb entitats com les vostres. Ja sabeu qui som, vull dir, jo crec que no cal que us expliqui massa, ja sabeu que a més estem al Raval, que el nostre espai ara es diu Espai Arcadi Oliveres, des de fa un parell d'anys, va ser l'últim homenatge que li van fer al mestre. Després us ensenyaré més fotos o algun vídeo si cal, però aquí els jefes, aquesta és la nostra junta directiva i ens agrada una mica presentar-nos així perquè tenim una junta molt femenina, tenim una junta molt jove, però també molt diversa en relació a les entitats que hi ha i també, òbviament, amb la veu de l'experiència aquí al mig. De fet, una de les coses que us explicaré és que en el nostre procés de governança democràtica i de canvi organitzacional, després de tot un procés feminista, ara tenim codirecció. Per això ara estic jo aquí, perquè la Pepa i jo compartim una mica aquesta tasca i tenim copresidència. No tenim un president, tenim 3 presidents. Tenim un president i 2 presidentes, que és una de les... Ha estat el final de tot un procés de reflexió sobre governança feminista, que un dels fruits, encara estem, òbviament, però un dels fruits ha estat aquest, o sigui, el repte de compartir la direcció i la presidència i d'intentar horitzontalitzar en la mesura del possible l'estructura. Llavors, així, molt ràpidament, els números de qui som i què fem perquè ho tinguem una mica, perquè ens coneixeu una mica així a grans trets. La FEDE.cat tenim, segons com es miri, tenim 34 anys, segons com es miri, tenim 10. O sigui, la primera de les federacions, la Federació Catalana d'ONGs per al Desenvolupament, va néixer fa 34 anys, però fa 10 anys, el 2013, ens vam fusionar les 3 federacions històriques. Ja sabeu que nosaltres tenim moltes entitats a Catalunya i molta tendència a organitzar-nos. Llavors, històricament hi havia la Federació d'Organitzacions de Cooperació, que era com la primera que va néixer, però també teníem una Federació de Pau i d'organitzacions que treballaven per la defensa de la pau i també una de drets humans. Llavors, el 2013 ens vam fusionar. I fruit d'aquella fusió va néixer la FEDE, la FEDE.cat el 2013, que va significar tot un canvi, que després us explico una mica, però que no va ser només un canvi de nom o de marca, sinó que realment va significar tota una reflexió al darrere i un salt conceptual important. Llavors, de l'última enquesta interna que hem fet, aquí teniu les dades, 125 organitzacions, 62% associacions, 34% fundacions i tenim algunes plataformes i federacions que ja les tenim a dins, com fins i tot algunes que són infinitament més grans que nosaltres, com la Federació de les AFAs, que també s'han incorporat, o la Plataforma contra les Violències, que són organitzacions, és a la vegada una plataforma d'entitats feministes. El total del pressupost que maneja les nostres entitats són 234 milions d'euros. Hi ha 5.050 persones treballadores al sector, òbviament la majoria dones, ho sabeu perfectament. Llavors, la nostra base social, del conjunt de les entitats, és aquesta que veieu aquí, o sigui, a prop de 500.000 de persones, i si ajuntem els socis donants i els voluntaris, doncs estaríem sobre el 500.000 de persones. Llavors, a les persones que acompanyem, a la vegada, estan treballant també a prop de 500.000 de persones a Catalunya i a l'estat espanyol, i al sud global, el que nosaltres li diem el sud global, a 103 països, acompanyant amb 5 milions de persones, una miqueta més de 5 milions de persones. I com li deia abans de començar la Laia, són 125 organitzacions
més o menys entre les 116, 118, 126, 125 des de fa uns anys, perquè des del 2013, des de la nostra refundació, la nostra base social interna l'hem renovada en un 40%. Què significa això? Que moltes entitats que van néixer als 80 i als 90 per fer temes bàsicament de cooperació internacional, doncs han deixat de fer aquesta feina o han anat desapareixent i llavors han anat marxant de la federació, però hem anat incorporant noves entitats, de manera que una mica nosaltres diem som una federació històrica, però també som una federació renovada, no diria jove, però renovada. Sí que és veritat que la majoria de les organitzacions que tenim a dins, doncs, com la majoria del nostre tercer sector, doncs van néixer als 80, 90, fins als 2000 i poquet. Però, doncs, com us dic, hem renovat molt la nostra base social. La nostra federació no és la mateixa de fa 34 anys ni és la mateixa de fa 20 anys, perquè des de la refundació doncs això, tenim noves entitats que òbviament també marquen el caràcter una mica diferent de la federació. Llavors, com us deia, què és aquesta justícia global? O sigui, quan vam fer la fusió, vam fer, com us deia, un salt conceptual. O sigui, el tema de la justícia global no és només canviar la marca, sinó que volíem una mica trencar amb el passat, en el sentit de que tot el nom complet que es diu, en realitat som la FEDE.cat, Federació d'Organitzacions per a la Justícia Global. Doncs aquestes tres parts, federació, organitzacions i justícia global, totes elles van ser fruit d'una enquesta. O sigui, després d'una enquesta interna i d'una reflexió, doncs van sortir aquestes tres idees com a coses que havien de mantenir, però, per exemple, el tema d'organitzacions no era menor, perquè una de les reflexions ja en aquell moment que va sorgir va ser el concepte d'ONG com una camisa de força, com un concepte i una idea una mica que ens ancorava al passat i que no ens deixava avançar i que, a més, portava un imaginari, que comportava un imaginari que moltes entitats ja no s'hi veien representades. De manera que van intentar en aquest nou nom deixar això enrere. El concepte de federació sí que ens servia perquè enteníem que era com a plataforma de segon nivell, ens servia i molt també pel nostre caràcter institucional. I després estava tot el tema de la justícia global. Ja sabeu perfectament que la cooperació internacional, aquesta idea d'organitzacions que treballem en temes de pau, cooperació i drets humans, també comportava tot un imaginari sobre el món i sobre un suposat nord ric i un suposat sud pobre, al qual ajudàvem. També hi havia molts conceptes i moltes idees preconcebudes que nosaltres mateixes, les ONGs, havíem provocat i havien generat aquest imaginari, però també ens trobem amb tot el tema dels objectius de desenvolupament del mil·lenni que després es van convertir en els objectius de desenvolupament sostenible. Aquí ja hi ha tot un trencament conceptual sobre la manera d'entendre el món, els objectius de desenvolupament sostenible de les pròpies Nacions Unides. També una mica volen deixar enrere aquesta idea del nord i el sud i comencen a parlar d'aquests objectius de desenvolupament sostenibles són per tothom i els estem treballant a molts ajuntaments i els estem treballant a moltes organitzacions i ja les pròpies Nacions Unides deixen enrere aquesta divisió entre el nord i el sud i comencem a parlar de nord global i sud global per centrar-nos no tant en la pobresa com en les desigualtats i centrar i posar al centre de la nostra anàlisi i de la nostra feina en l'erradicació de les desigualtats. D'aquí una mica tota aquesta idea d'obrir el paraigües. També, òbviament, respon a la lògica de que si ens ajuntem tres federacions amb tres línies de treball i busquem algun concepte o alguna idea, algun paraigües comú que ens serveixi
i en aquell moment vam considerar que realment el concepte que ens podia servir de paraigües a tots plegats podia ser aquest, de la justícia global. Després, si de cas entro aquí a un interactiu que vam fer que està molt bonic i explica algunes coses més, i algun vídeo, però aquesta és una mica la lògica, també, per això dic, no és un canvi de marca, és un canvi realment d'entendre la nostra feina. I després d'una reflexió interna sobre en el moment en què estàvem, que us recordo que el 2013 estàvem sortint de la crisi, la federació, el 2012, la cooperació internacional en plena època de les retallades, l'Agència Catalana de Cooperació va ser la primera agència pública que van retallar, van fer fora el 50% dels treballadors i van retallar la cooperació en un 80%. Això va impactar molt directament sobre nosaltres. De fet, tot l'equip tècnic de la federació va saltar, excepte 2 persones. Després hem pogut recomposar l'equip amb fons europeus en els primers moments, però va ser un cop molt dur per les entitats i per la política pública que amb tant d'esforç havíem aixecat. Llavors, nosaltres, les 3 federacions, ens ajuntem i canviem la nostra manera d'entendre la nostra feina en aquell context. I allò, òbviament, és molt important, del que hem construït després. Llavors, crec que una de les maneres més fàcils d'entendre a què li diem justícia global o treball per la justícia global són els nostres eixos estratègics, que són aquests que veieu aquí. Òbviament, som un lobby, vam néixer com un lobby i seguim sent un lobby i som el principal interlocutor d'aquesta política pública que creiem que és una política pública que va néixer des del carrer, que va néixer des de les acampades, que va néixer als anys 90 des de la ciutadania organitzada i aquesta política que no existia com a tal es va articular des de baix i realment el sector i com a lobby del sector el que hem fet ha estat defensar-la des del moment de la seva creació. La llei de cooperació és del 2001, l'Agència Catalana de Cooperació és del 2003, que va néixer el 2003, i la nostra feina des de llavors ha estat procurar que aquesta política es mantingués en l'agenda i no saltés, òbviament, de les nostres polítiques institucionals. I, a més, de procurar que no saltés i de continuar reclamant el 07. Moltes vegades diem nosaltres mateixos que si no som un exemple supergran de superbon lobby perquè no hem aconseguit el 07, com a mínim de persistència sí que ho som, perquè gràcies a la nostra feina això no ha saltat i, a més, el que sí que fem és acompanyar també les administracions en aquest canvi i en aquesta manera d'entendre la cooperació d'una manera diferent i bàsicament som el principal interlocutor del govern per l'elaboració del pla director, de les bases, de les convocatòries. En aquest sentit sí que exercim el nostre paper de lobby representant del sector i després estan els eixos temàtics, des de la pau i la no violència, drets i llibertats, empresa i drets humans, feminismes, educació i comunicació, que són com els clàssics, immigracions i justícia ambiental, òbviament que també són uns espais de reflexió. Aquests eixos estratègics són eixos que marca el pla estratègic, però també són espais de treball d'entitats. A darrere d'aquests eixos hi ha grups d'entitats que s'ajunten per reflexionar sobre tot això i per determinar una mica l'agenda i l'orientació que ha de tenir la federació i que la junta directiva recull normalment totes les demandes que arriben d'aquests eixos o comissions de treball. Llavors, jo només volia transmetre-ho com aquests 3 rols, espais comuns de reptes amb el tercer sector social. Per un costat, com us deia, sí que després d'explicar-vos la nostra història crítica, que va ser el 2012, sabeu, la crisi econòmica, el 2008, a nosaltres ens arriba el 2012, la federació efectivament depèn molt dels fons públics, pràcticament d'un dia per l'altre desapareix el pressupost de cooperació i l'equip tècnic de la FEDE desapareix.
Però si alguna cosa tenim és que tenim una capacitat d'innovació i adaptació bastant important al context, no? I llavors, allò de que les crisis són oportunitats, doncs en el nostre cas, bastant. O sigui, sí que realment fem molt d'esforç per intentar llegir el context. I no només això, sinó avançar-nos als escenaris, als possibles escenaris futurs, no? O sigui, el que ens va passar el 2012 no ens tornarà a passar, perquè ara fem moltes reflexions i els nostres propis plans de treball intentant avançar-nos molt a quins seran els escenaris futurs econòmics, polítics, socials, etc. Llavors, per una banda, ens hi vam trobar, que no sé si totes ho sabeu, però ens hi vam trobar que les persones de l'equip tècnic, juntament amb les entitats, el 2012 vam acabar ocupant l'Agència Catalana de Cooperació per intentar reclamar, sobretot, òbviament que es mantingués la cooperació, però també, bàsicament, aquella ocupació va respondre a que hi havia algunes entitats que el govern els havia concedit uns programes a 3 anys i de cop es va aturar aquest finançament i les entitats que havien compromès fons, òbviament amb els nostres socis d'altres països, es van quedar absolutament tirats i, a més, amb deutes. I llavors nosaltres vam iniciar tota una batalla per aconseguir que, com a mínim, aquells diners compromesos es donessin, perquè si no això suposava pràcticament que desapareguessin algunes entitats. I vam iniciar tota una batalla legal, però també vam acabar ocupant l'Agència Catalana de Cooperació, perquè va ser realment una situació extrema per a algunes entitats. Però en aquell moment, clar, també era el moment del 15M. Vull dir, en aquell moment nosaltres ens hi vam trobar amb una crisi econòmica, amb una crisi de finançament, però també amb una crisi de representació, en la qual els moviments socials qüestionaven molt fortament, ens qüestionaven també molt fortament com a ONGs, com a organitzacions. I hi havia discursos molt durs en aquell moment que ens consideraven establishment, també a nosaltres. I també va ser un cop fort i va ser tot un moment de reflexionar sobre quin era el nostre paper, sobre com ens havien apropat a les institucions, en el llenguatge i en tot, i ens havíem allunyat molt dels moviments socials organitzats i molt de la ciutadania. Llavors, a més, la crisi econòmica va accelerar la nostra refundació, en el sentit que vam necessitar ajuntar-nos per poder defensar millor les nostres organitzacions i la crisi de finançament ens va portar per primera vegada a presentar-nos a projectes europeus, també una mica quan estàvem en mode de supervivència. I vam entrar aquí, encara continuem, i gràcies a això hem començat a treballar amb plataformes. Nosaltres, òbviament, no ens presentem a convocatòries les quals competim amb les nostres entitats, ens presentem amb finançament europeu només en plataformes de segon o tercer nivell i a més, a projectes europeus que tenim finançament en cascada, o sigui, per intentar sempre que els diners de la Unió Europea acabin arribant a les entitats més petites que de cap manera podrien presentar-se soles a finançament europeu. I també, a partir d'aquell moment, vam iniciar, a partir justament de l'ocupació de l'Agència Catalana i de la relació i del paper que vam tenir en aquell moment, vam establir una relació diferent amb els moviments socials. O sigui, vam començar a tendir ponts després de molts anys d'allunyament de moltes organitzacions de base i de molts moviments socials. I, a més, una altra cosa que va passar és que en aquell moment moltes organitzacions nostres, les seves bases socials, els van exigir que s'ocupessin dels problemes aquí. Vull dir, organitzacions que històricament havien treballat només a països del sud van començar a treballar aquí, però és que organitzacions com Amnistia Internacional van fer un gir i van començar a ocupar-se de... Ja ho veieu ara que estan des en temes d'habitatge, tant en temes de residències. Doncs això va passar en aquell moment. Moltes bases socials, molts socis i sòcies li van exigir a les seves organitzacions
que treballessin també en la situació que estava succeint a la nostra societat. Llavors, aquí es va també una mica diluir aquesta frontera entre treballar en altres països i treballar aquí. Llavors tenim moltes organitzacions que també ja directament van començar a treballar aquí, i algunes que, òbviament, també formen part de la Confederació i algunes grans entitats. Però allò també va ser un canvi rellevant i va ser una manera pràctica de fer la justícia global. Ja no teoritzaven sobre la justícia aquí i allà i sobre els problemes aquí i allà, sinó que realment van començar a treballar d'una manera molt clara amb una agenda realment global. I global significava que també havien de tenir present la nostra societat perquè realment això tingués coherència, i el concepte que manegaven de justícia global tingués coherència. I aquí, de fet, durant molts anys van animar i van formar part d'aquesta megacampanya que vam fer de Pobresa Zero. O sigui, aquest front social i aquesta campanya nosaltres hi vam formar part des del principi i en els últims moments la plataforma es deia la campanya es deia Pobresa Zero i Justícia Global, perquè sí que també enteníem que això havia de respondre a una lògica diferent de com treballar. I això us deia, les crisis i oportunitats, això per nosaltres va suposar tots uns canvis interns, però després l'altre gran canvi o les altres grans consideracions van venir de la mà de la crisi política, o sigui, en tot el tema del procés, heu vist que tenim un eix que es diu de drets i llibertats. O sigui, nosaltres estàvem molt enfocades als drets humans i a la defensa dels drets humans a fora de les nostres fronteres. Però, òbviament, hem hagut de tenir una intervenció i una acció també de la nostra crisi política i hem animat també i hem treballat i hem format part de plataformes àmplies de defensa de drets i òbviament, a la nostra agenda necessàriament els drets civils i polítics havien d'entrar perquè és això, no podíem parlar de justícia global sense defensar els drets humans a casa nostra i van entrar a l'agenda els drets civils i polítics amb molta força i sí, diguem-ne, tota la crisi econòmica i el 15M ens van portar a generar espais de trobada i a fer de pont amb els moviments socials, doncs aquí la crisi política també ens ha portat molt fortament a treballar amb sindicats, amb altres federacions d'altres àmbits, des de culturals, esportives, i també a fer una mica aquest pont entre diferents tipus d'entitats i espais associatius. Llavors, tot això és l'espai que ha vingut donat una mica també pel context que és, com us dic, és el que ens hem trobat i és on ens hem trobat amb moltes entitats del tercer sector. Després, com us deia, aquesta experiència de lobby i d'incidència política. Aquí, òbviament, també ens trobem amb entitats del tercer sector social. Com us deia, la nostra feina és feina de lobby, bàsicament, i intentem mantenir-nos en aquest espai intermig entre la proposta i la protesta i la proposta permanentment i amb una lògica molt de coproducció de polítiques públiques. Òbviament, no és el mateix la política de cooperació que la política de drets socials. No és el mateix perquè la política de cooperació és infinitament més petita en pressupost i això significa també més controlable i més manegable des de les entitats a l'hora de poder fiscalitzar-la o de poder fer proposta política. Però hem treballat fortament en alguns temes, estem acostumats a fer incidència política. Ara mateix tenim el compromís del govern, en l'últim pla director, seguim barallant-nos pel 07 i no hem baixat els braços mai perquè realment aquest petit pressupost, el pressupost global, és el que ens permet fer moltes coses molt diferents. I ara mateix, una de les fites més importants per nosaltres, ara mateix en el Parlament, en la Comissió d'Exteriors, s'està tancant la ponència i les compareixences de diferents agents socials
per acabar determinant com serà la llei d'empresa i drets humans que nosaltres impulsem des de fa molt de temps, que s'ha aprovat per majoria al Parlament i està a punt de sortir un centre públic d'empresa i drets humans després de tota una iniciativa legislativa i de treball polític continuant durant molts anys amb tots els partits. I en un context, com ja sabeu, molt complicat, o sigui, tota la crisi política ha significat, en el cas d'Exteriors, que portem 6 consellers en 7 anys. Això significa que tota aquesta inestabilitat política hem hagut de nosaltres, una i una altra vegada començar amb nous equips, començar totes les rondes de partits, començar tots els documents de proposta, començar totes les negociacions, però si aquest 07 i aquest Centre Públic d'Empresa i Drets Humans continuen vius és perquè efectivament no hem baixat els braços i hem seguit treballant durant tots aquests anys, no? Però ara mateix també aquesta idea i aquest paraigües ampli de la justícia global fa que no centrem, hem obert els nostres espais d'incidència, ja no només interlocutem amb Exteriors i amb cooperació internacional, sinó que estem treballant amb el Departament d'Educació, estem obrint interlocucions amb la Conselleria de Feminismes, ara mateix tenim un decàleg per les municipals sobre la taula, vull dir que continuem en tots aquests temes. I en el tema de la desburocratització, que també treballem des de fa 3 o 4 anys i en el qual efectivament ja ens hem trobat en espais amb moltes entitats del tercer sector. Ja vam fer una jornada amb la presència del conseller amb la taula i sabem que des de polítiques digitals estan treballant. Aquí han coincidit els desitjos de totes les entitats i aquest, òbviament, és un dels grans reptes. Nosaltres hem calculat que el 50% de la feina de la nostra gent, en comptes de fer la feina, la fem servir per omplir formularis i justificacions. Llavors ha arribat un moment en què ens semblava completament desproporcionat i inútil tota aquesta feina i hi ha moltes entitats nostres que això li diuen violència institucional i en aquests termes se li ha manifestat al govern. O sigui, les convocatòries sense temps, els formularis infinitos, vull dir, tot això hem obert tota una línia de treball que és comuna, òbviament, i que és un repte compartit de com simplificar i harmonitzar tot això perquè la nostra feina sigui treballar en les nostres missions i no en omplir papers, i aquí, òbviament, és un dels espais comuns de treball que hem obert i que ha de continuar. I després, recentment, tot el tema també de la intel·ligència artificial, del control de la intel·ligència artificial i de l'automatització. I també estem treballant amb aquesta visió d'anticipar-nos al disseny de la política pública, a totes les instruccions que arribaran d'Europa. Se suposa que ara a la presidència europea de la Unió Europea arribarà un reglament per la implementació de tot això i aquí també tenim espais des de com s'aplicarà la intel·ligència artificial en les fronteres i com s'aplicarà en els nostres serveis socials i com s'aplicarà en els nostres barris amb les càmeres de reconeixement facial. Aquí també tenim un espai en el qual ja hem compartit i ens hi hem trobat amb moltes entitats del tercer sector. I després està tot el tema de la renovació interna. La renovació interna i el canvi organitzacional també hi hem posat molts esforços i aquí també ens estem trobant amb moltes entitats i cooperatives i amb el sector de l'economia social i solidària. Fem molta feina de suport a les entitats, però entenent-ho com a acompanyament d'adaptació a aquest context i de previsió d'aquests escenaris. I en aquest sentit, nosaltres li diem processos de canvi organitzacional. Hem iniciat processos de reflexió interna en clau feminista, per exemple, que sí que era un espai, una feina que veníem fent des de feia molt temps de reflexió, però aquests processos de reflexió han vingut amb formació, han vingut amb qüestionaments i han vingut amb propostes de canvi concretes. Llavors, algunes d'elles han estat un protocol contra les violències que ara
en l'assemblea ja s'ha votat que seria obligatori. O sigui, nosaltres tenim un protocol contra les violències amb una mirada molt àmplia que tenim obligació les entitats de, per una banda, comprometre's amb el nostre protocol i, per altra banda, tenir el seu propi protocol adaptat al nostre, i també aquest procés intern ha comportat, com us deia, canvis i propostes a nivell de governança democràtica i feminista, canvis que nosaltres, per una banda, a la pròpia federació intentem implementar, però que en aquest procés d'acompanyament comporta que les pròpies organitzacions vagin també realitzant aquests canvis, aquest espai que hem obert també en xarxa amb altres organitzacions. Li diem xarxa de transicions feministes. De fet, tenim una xarxa de transicions feministes en les quals moltes entitats també de segon grau ens estem acompanyant en veure com implementar tots aquests canvis. I, a més, ara, després d'uns anys en aquest procés més de canvi organitzacional en clau feminista, volem començar a fer-ho en clau antiracista també. Després d'aquesta experiència, en la qual aquest acompanyament hem acompanyat i hem format i hem reflexionat amb tot el sector, o amb espais específics per direccions i juntes, amb espais específics per tècniques. Després de tot aquest procés i de veure els resultats, doncs començarem, estem en ello, per començar també tot un procés de revisió interna en clau antiracista. També després d'analitzar-nos i d'analitzar la nostra societat i totes les mancances que com a organitzacions blanques tenim, doncs és un nou pas que volem fer. I, a més, portem anys també treballant amb periodistes i intentant també a nivell social canviar tot el relat sobre la nostra feina, sobre les nostres organitzacions, sobre els nostres objectius, i aquí també ens hem trobat amb diferents entitats i particularment amb beques que sí que hem fet algunes activitats i accions de treball comú en temes de comunicació. I ja està. I una mica això és el que us volia explicar. A veure, si voleu saber moltes coses del CBC, de la federació, etc., us convido a que mireu aquest interactiu. És un interactiu que vam fer a l'Ara, que explica tot això, que ho vam fer ara fa uns mesos. A veure, el que jo volia ensenyar-vos era... Aquí hi ha números, hi ha tota una cronologia històrica del tema. I potser ara, a veure, us poso un petit vídeo. No us sentim, Montse. Us sentiu la resta? No, Em sembla que hem de compartir, d'alguna manera s'ha de compartir l'àudio. En el moment de compartir la pantalla hi ha un check que poses compartir àudio. Segurament, jo crec que has de descompartir i tornar a compartir. Treure i tornar a posar. Crec. Doncs no passa res, perquè en realitat... A veure, ara com situo aquí. Perquè en realitat, si no ho veiem, tampoc passa res, perquè ja us dic que això ho podeu seguir vosaltres. Només dins d'aquest interactiu hi ha una conversa entre Miriam Hatibi, que forma part de la nostra comissió de codi ètic, i el Francesc Mateu, que també forma part de la nostra comissió de codi ètic, però ja sabeu que va ser expresident nostre. De fet, va ser l'expresident que va pilotar, de fet, tot aquest canvi cap a la justícia global. I llavors allà hi ha diferents converses, hi ha diferents materials, definicions. Vull dir que si us interessa de qualsevol manera aprofundir en alguna de les coses més de coneixement a nivell temàtic o conceptual, doncs allà trobareu tot això. Vols que ho provem, Montse, o què? Bueno, si vols, però vull dir, no és... Bueno, fes compartir, ja veuràs.
Sí, anem bé de temps, eh? Si fas compartir, en el moment de fer compartir, crec que hi ha un check que posa compartir sonido. Vale, voy a mirar. Crec, ho provem, i si no, tenim la referència i ho enviarem com que, si ens permets, enviarem la presentació als assistents. Tindreu allà l'enllaç en aquests interactius. D'acord? Ara ho veig. Llavors estic manejant, O si vols, posa... Espera, ja he posat compartit so, anem a provar-ho ara i si no, doncs... Vale, perfecte. Aprofito perquè veieu una mica la definició de justícia global, no? Té com a objectiu la definició. Ara no veiem res, Montse. Vale. Jo crec que has de tornar a compartir. Ara? Ara sí. Anem a provar-ho. Això que us deia, la definició formal, entre cometes, de justícia global, té com a objectiu la transformació de les relacions de poder que generen desigualtats arreu i garantir l'eliminació de tota forma de violència i sostenibilitat de la vida del planeta. Una estratègia és una estratègia per incidir en les estructures econòmiques, polítiques i socials a escala global i local per qüestionar els models de vida i de desenvolupament tant individuals com col·lectius. Ja veieu que és així d'ampli, però perquè intenta recollir moltes coses i ara anem a veure si podeu sentir el vídeo. Ara? No, però no passa res, Montse. Com que posarem l'enllaç... Exacte. No passa res. Igual sóc jo que no ho sento, eh? No ho sentiu. Vale, doncs no s'amoïneu. No patim. Sí, exacte. Cap problema. No és tan rellevant, o sigui... Vale, llavors, mira, deixarem de compartir, així ens veiem tots les cares. Sí. Doncs mil gràcies, Montse, de debò. T'escoltava i em venia al cap, no sé per què no l'hem convidat abans. Perquè... No, però tampoc... També el que jo volia saber és justament això, no? La vostra idea, quan em vau dir que parlés una mica de reptes compartits o de la federació, el que vull saber jo és si això us serveix d'alguna cosa en general, no? I si us ressona de les vostres pròpies realitats en alguna mesura. Jo crec que ens ressona molt. El que passa que jo quan se'ns va córrer la idea de dir, penseu que, clar, un cicle que és una persona cada mes, sempre ho diem, entitats, si se'ls ocorreix gent que creieu que podem portar, feu-nos-ho saber, perquè realment una persona cada mes des de l'any 2020 és molta gent que ha anat passant i necessitem també que ens digueu què us interessa escoltar. Però en tot cas sorgeix una mica d'una percepció que és segur que compartim moltes coses, però encara treballem una mica com en paral·lel. Segur que hi ha entitats que tenen més connexió, parlaves d'ECAS, parlaves de la taula, però clar, nosaltres com a confederació fa des de l'any 2017 que fem un programa de governança democràtica al tercer sector. Tenim un programa que li diem gestió del canvi pel foment de l'equitat de gènere al tercer sector. Clar, veure que hi ha entitats que estan fent processos similars i poder, encara que sigui, compartir com ho estem fent, amb quins resultats, amb quins objectius. A mi, per exemple, em meravella sentir-te parlar de lobby amb aquesta forma tan descomplexada. El tercer sector no sempre
utilitzem aquestes paraules. M'agrada molt el que deies de que heu treballat el tema del relat, de que us vau adonar que estàveu construint un relat que tampoc... Jo crec que hi ha És que no moltes s'ajustava. coses... Senzillament la idea social sobre el que fem i fèiem ha canviat moltíssim i no s'ajustava i no s'acaba d'ajustar encara la idea que té la ciutadania sobre el que fem. I el que fem no té res a veure a les coses que fèiem fa 30 anys, però hi ha un imaginari molt pesat sobre la nostra feina. Llavors era com una prioritat canviar-ho. Totalment. I aquí jo crec que el tercer sector social també té un imaginari que té molt pes. És a dir, i a més que a vegades segurament el propi sector construïm relats diversos. No sé, durant una època es va parlar d'ONG social. Diria que era la paraula que utilitzava el tercer sector, era ONGs socials, ONGs. És realment compartit això? No sé, coses que em venen al cap. Veig que hi ha gent que vol parlar, per tant, fabulós, perquè a vegades costa trencar el gel, però veig que avui no. Agnès, endavant. Bueno, jo només... un gust sentir la Montse i moltes gràcies. I, clar, hem fet coses i el primer que em ve és per què no en seguim fent, no? O sigui, em venia clar perquè ha passat en pobresa zero justícia global, no? Perquè aquells anys, no? Aquell recorregut va ser molt guapo i com una nostàlgia, no? Del que vam fer i vam arribar. I de comunicació també ho tenim una mica com aturat. Llavors, sí, pensava que hauríem de fer més coses i com a, diguem, àmbit nou que has mencionat i que per nosaltres crec que és molt assignatura pendent i que seria molt interessant com iniciar aquest camí juntes i almenys, potser començar per una formació, per posar-nos al dia d'on esteu, perquè crec que ens ve que és tot el tema de la intel·ligència artificial, els algoritmes que comentaves, jo crec que la que ens ve per aquí, d'extensions i ja del poder i de la discriminació i del control a través d'això és brutal i jo a vegades penso això, no ens estem movent i com tu has dit ens estem anticipant, ens hem d'enganxar aquest carro, o sigui, hem de fer perquè és que si no ens caurà a sobre amb tot el pes, vull dir, ja estan passant coses i el que ens ve, no? Llavors, em volia preguntar sobre tot això, en quin punt esteu i de quina manera podríem compartir aquesta entrada en aquest àmbit. Com a cosa molt pràctica, hem suscitat altres coses, però bueno, si aquí poguéssim... Laia, contesto ara o recollim? Sí, contesta ara, perquè no hi ha més mans aixecades, per tant... No, el tema és que, a més, la intel·ligència artificial estem treballant en un marc més ampli, que és el de la digitalització, que també entenem com a digitalització feminista i antiracista. Llavors, en aquest marc, comencem a treballar també els temes d'intel·ligència artificial amb la consciència absoluta de que ja a dia d'avui la idea de la vulneració de drets humans com una cosa que ens passarà com ens estava passant, ja no és així. La vulneració dels drets humans ja avui, bona part de la vulneració dels drets humans és virtual, és digital i això creixerà. Llavors, amb aquesta consciència vam començar a treballar tots aquests temes. Llavors, la situació és que, primer, estem, per una banda, generant consciència a les nostres pròpies entitats, de que per aquí vindran moltes vulneracions, o sigui, ja hi ha reconeixement facial a les fronteres, ja s'estan implementant, sobretot amb les càmeres a tot arreu, vull dir, ara mateix hi ha un programa, primer hi havia un programa al Raval, un primer programa pilot que sembla que s'ha frenat, però que nosaltres ja hem intervingut demanant informació a l'Ajuntament i demanant informació pública sobre el tema. Sembla que s'ha frenat. Ara hi ha una altra iniciativa a Passeig de Gràcia. Vull dir, generant primer coneixement i publicitant tots aquests temes, però després és que ara mateix el que us deia, no? O sigui, la nostra idea de la feina que fem en intel·ligència artificial no és tant preparant-nos per dissenyar algoritmes nosaltres, sinó aquest és un moment d'oportunitat a nivell de política pública, perquè ara s'estan dissenyant moltes coses i llavors el que ens vam adonar és que en els espais de governança d'aquests temes
hi havia molta gent de la universitat, hi havia molta gent tequi, molts friquis de la tecnologia, però no hi havia entitats. I és com estem reclamant la nostra presència en aquests espais perquè, òbviament, considerem que els experts en drets humans, les expertes som nosaltres, ni els acadèmics, ni... O sigui, en qualsevol cas de manera col·lectiva, però que no podem no estar en alguns espais. De manera que el que estem és, sobretot, treballant perquè quan es generin, quan s'apliquin aquests reglaments i totes les administracions hagin d'implementar aquesta intel·ligència artificial, però tenir també uns òrgans consultius sobre la seva aplicació, que nosaltres hi siguem. O sigui, més enllà de que sapiguem o no sapiguem de tecnologia, no és un tema de que sapiguem dissenyar nosaltres algoritmes. És un tema de que en aquells espais on es prenguin decisions sobre algoritmes, nosaltres hem de ser. I hem de ser les entitats, i òbviament han de ser les entitats del tercer sector. O sigui, tota l'automatització, ja hi ha, tots els serveis socials, ja hi ha màquines prenent decisions, ja hi ha algoritmes prenent decisions. I hem de saber com funcionen, però sobretot hem de poder exigir transparència per poder demanar informació sobre com funciona i, en qualsevol cas, per poder informar a la ciutadania, als nostres usuaris, en el cas de moltes entitats, de que li retirin una ajuda, que no li donin, per què ha pres la decisió l'algoritme. Llavors, per poder treballar amb la gent que acompanyem, això és imprescindible i la feina que estem fent va molt en aquest sentit i hem generat un grup, a més, de treballar-ho bastant en xarxa, hem generat un grup de treball que es diu Intel·ligència Artificial Ciutadana, en el qual es pot incorporar totes les entitats que vulguin, però ara estem molt amb aquesta mirada posada en què Pedro Sánchez té com la voluntat de que hi hagi diferents temes que s'aprovin durant la seva presidència. El reglament d'intel·ligència artificial serà un d'aquests i a partir d'aquest moment això arribarà a l'estat espanyol, a les diferents autonomies, als diferents departaments i aquí és on caldrà ser-hi, formant, per exemple, tècnics i tècniques d'administració, funcionaris. Ja hem parlat a l'Escola d'Administració Pública per veure de quina manera nosaltres ens podem colar aquí perquè les formacions que es facin a tots els funcionaris i les funcionàries sigui la formació estrictament tècnica, però també vagi acompanyat d'un anàlisi de riscos i un discurs social, dels riscos socials que pot tenir tot això i les consideracions que s'han de fer a nivell d'intel·ligència artificial. O sigui que estem una mica fent tota aquesta feina, però òbviament oberta a la participació i a la col·laboració de totes les entitats del tercer sector, perquè veiem per nosaltres que els dos àmbits prioritats són tot aquest tema de fronteres i antiracisme, que és molt clar, el tema racista, però també serveis socials és crítics. I una política pública de drets socials no es pot fer sense tenir en compte aquest tema, perquè serà fonamental per l'accés de la ciutadania a algunes ajudes i alguns drets. O sigui que estem una mica en aquest punt. Gràcies, Montse. Elisenda. Hola, bon dia. Bé, jo estic una mica com l'Agnès i com apuntava la Laia, no? És a dir, ostres, com és que no col·laborem més, no? I amb la Montse hem parlat alguna vegada també i cada vegada que personalment l'escolto, doncs cada vegada me torna a sortir aquesta pregunta, és a dir, ostres, com és que no ens apropem més i que no fem més coses conjuntament. A partir d'aquí, jo tenia algunes preguntes més concretes i algunes reflexions més generals. Com a pregunta concreta era, aviam, si aquesta llei d'empresa i drets humans, que apuntaves que esteu treballant i incidint perquè tiri endavant, si ens en podies fer 5 cèntims al voltant de què conté. És a dir, què és el que pretén i quins temes apunta. Llavors, jo penso que de tots els reptes o rols i els espais comuns que has apuntat, totalment d'acord. Penso que són temes que estem treballant i que compartim. Sobretot també el tema de la incidència, i això també alguna vegada ho hem parlat. És a dir, com fem incidència per posar al centre de l'agenda política la garantia de drets, en el nostre cas la garantia de drets de la infància, de drets humans en general. És a dir, penso que és un gran repte que tenim conjuntament. És a dir, hem de poder
transformar aquesta societat cap a una societat que incorpori aquesta mirada de perspectiva de drets i de garantia de drets, no? I això penso que és urgent, perquè d'això se'n deriven moltes altres coses, no? I llavors penso que aquest és un ús important que potser hauríem de poder treballar i de poder començar a treballar plegades, no? Estic molt d'acord amb tot el que dèieu, que també apuntàveu amb l'Agnès de tot el tema d'innovació i intel·ligències artificials també. I l'altra qüestió que et volia preguntar és tot aquest suport a les entitats per adaptar-se a aquest canvi, que particularment com a FEDAIA també és un tema que ens preocupa i ens ocupa, és a dir, com donem suport a les entitats, les més petites sobretot, aquelles que tenen més dificultat per deslliurar-se o per tenir recursos per poder destinar a totes aquestes adaptacions. Com vehiculeu aquest suport? Bàsicament seria la pregunta. Com l'articuleu? Moltes coses, Ja, perdó. A veure, Si està és genial, massa, està podem genial. seleccionar. No, està genial. A veure, la llei d'empresa i drets humans. Bàsicament, aquesta llei respon a la nostra voluntat de lluitar contra les causes estructurals dels problemes i no contra les conseqüències. O sigui, nosaltres ja sabeu que el poder de les transnacionals i de les corporacions és molt gran. Nosaltres el que ens hi trobàvem des de fa molts anys és que arribàvem a una comunitat a Colòmbia i nosaltres hi abocàvem molts recursos, amb moltes entitats, amb molts projectes, però tots aquests recursos que nosaltres abocàvem, en realitat arribava una transnacional al mateix poble i la petita cooperació que nosaltres fèiem la desmuntaven aquestes transnacionals que acabaven condicionant absolutament la vida d'una comunitat, d'un poble, etc. Llavors, aquesta llei el que pretén és crear un centre públic d'empresa i drets humans que la seva missió seria fer seguiment de l'acció exterior de les nostres empreses, o sigui, les empreses catalanes amb capital català, amb consells d'administracions catalans, de les conseqüències que això pugui tenir i garantir que es puguin, que les empreses, diguem-ne, de base catalana o estatal, quan surten, deslocalitzen i surten a treballar a altres països, tinguin els estàndards de respecte als drets humans dels seus països, però també nostres, i que no es puguin fer algunes barbaritats que s'estan fent a nivell de respecte als drets humans, socials, mediambientals, etc. Aquesta és, a grans trets, la voluntat. I llavors, sí, hi ha per part d'entitats del sud o per part de qualsevol tipus d'entitat, de comunitat, denúncies de que hi ha unes vulneracions de drets humans o de que hi ha uns comportaments que no s'han de tenir, que, per exemple, les entitats no puguin accedir a subvencions públiques. O sigui, que si una empresa catalana està vulnerant els drets laborals, socials, econòmics, etc., hi ha denúncies de vulneració de drets, que es suspengui el suport públic en manera de subvencions, per exemple, o que no puguin accedir a licitacions públiques. Bé, bàsicament aquesta és una mica la idea, de poder controlar tot això i, sobretot, ja et dic, anar a la causa de moltes vulneracions i no només amb els projectes després per intentar pal·liar els efectes d'aquestes vulneracions, sinó anar, i sobretot perquè cada vegada més tenim la consciència, o sigui, hi ha també una mena d'imaginari sobre que els països tan pobrets estan així per la corrupció. Sí, cert, però aquesta corrupció hi ha uns corruptors, per començar, i normalment estan en els països del nord. Durant els últims anys hem comprovat molt de prop que sovint qui vulnera i qui té més poder que els propis governs, que els propis ajuntaments en molts països són aquestes empreses quan s'instal·len, que són autèntics, que acaben governant en molts casos
I per això vam iniciar fa temps aquesta iniciativa, però que tampoc no és una cosa que se'ns hagi acudit a nosaltres. O sigui, a nivell de Nacions Unides hi ha tota una iniciativa de tractats vinculants sobre aquests temes i nosaltres el que vam fer va ser baixar-ho a Catalunya i a nivell estatal tenim ja una xarxa estatal que està treballant en la mateixa línia, però arran d'una iniciativa de Nacions Unides que diferents països estan liderant, països, la majoria del sud global, que estan liderant a Nacions Unides en aquesta mateixa línia. Després d'incidència política, doncs ja et deia abans que òbviament és central, o sigui, per la nostra feina que podem. O sigui, nosaltres, com a lobbies, tenim dues feines fonamentals, que és aconseguir diners per a les nostres entitats, però també que les polítiques públiques responguin una mica a les nostres demandes, perquè nosaltres, quan fem propostes i quan fem demandes, és perquè coneixem com funciona el sistema i sabem una mica, tenim propostes de com millorar-lo. Llavors, en aquest sentit, la incidència política és fonamental. Abans l'Agnès parlava de pobresa zero i realment va ser una llàstima que la campanya es quedés una mica en stand-by, perquè realment l'important era portar aquell tema al ple. Vam arribar a parlar al ple del Parlament i es va morir la campanya. Llavors, clar, el que sí que us deia és que el que nosaltres podem aportar és perseverància, perquè nosaltres amb el 07 portem des del 92 i el 93. O sigui que mantenir temes vius en agenda, nosaltres en sabem. I el que no val fer lobby és rendir-se, perquè efectivament, en un moment, a més, amb aquesta inestabilitat política en la qual una altra vegada has de començar, una altra vegada has d'explicar als parlamentaris, una altra vegada... Però és que realment aquí és on es guanyen també. O sigui, les mateixes crisis polítiques són oportunitats, perquè sí, quan arriben els nous polítics i els nous equips, tu ja tens tota la feina feta, tens tots els documents i totes les propostes, també tens una finestra d'oportunitat. Llavors, efectivament, jo crec que a nivell de polítiques públiques és importantíssim. El que passa és que també us deia que un dels grans problemes per poder fer una bona incidència és tenir dades i unitats d'anàlisi i d'incidència potents. Llavors, clar, us deia des del principi, el pressupost de cooperació, que des de fa 20 anys no ens posem mai d'acord amb el govern sobre els seus números i els nostres, però nosaltres tenim els nostres números. Sobre pressupost, sobre percentatges, sobre nivell de pressupost executat. Llavors, òbviament, sé perfectament que el nostre petit pressupost i el pressupost de drets socials no són el mateix i que fer una bona incidència a nivell d'àmbit de tercer sector social requereix ajuntar esforços en anàlisi per poder fer coproducció i proposta. Llavors, això és importantíssim i efectivament és una feina que té resultats si realment acabes coneixent la política pública dels números millor que ells. Llavors, clar, això és una feinada. I després, respecte a les entitats petites, doncs ja et dic que les acompanyem com podem, però sí que tenim gent només dedicada a fer seguiment d'aquestes petites entitats. En entrevistes, enquestes, intentem. Quan detectem que hi ha entitats que no apareixen a les assemblees, que no responen mails, que no fan seguiment, doncs intentem mantenir entrevistes i intentar sempre estar a prop i adaptar-nos i demanar sempre a veure què necessites per poder fer seguiment. I intentar també que tots els grups de treball puguin ser el més accessibles i oberts possibles perquè aquestes entitats puguin fer seguiment, adaptar les exigències, per exemple, del tema del protocol de les violències sexistes. Doncs, òbviament, hi ha entitats que els és fàcil fer un protocol d'igualtat, però hi ha entitats molt petitones que no tenen aquesta capacitat i ens hem inventat fórmules de peer-to-peer, de petites entitats perquè s'acompanyessin i perquè aquests protocols s'adaptessin amb un nivell raonable per tipus d'entitats i que aquesta feina la poguessin fer de manera compartida entre petites entitats i poguessin compartir els seus problemes i poguessin avançar en la generació d'aquests protocols conjuntament. Per exemple, hem buscat fórmules perquè no haguessin de copiar els protocols de les grans entitats que no tenen res a veure amb elles, però que es poguessin acompanyar també mútuament, òbviament, amb el suport de tècniques. El tema, com et deia, dels fons europeus.
O sigui, els nostres fons europeus s'han centrat en programes de periodisme, de comunicació, per fer beques de periodisme, però només poden accedir a entitats petites i mitjanes. Les grans entitats no poden accedir en aquestes beques nostres perquè justament el que volem era reforçar els departaments de comunicació de petites i mitjanes entitats. Doncs intentem sempre no perdre això de vista, sobretot en el cas de les més petites, i inventar fórmules per facilitar-los la feina i les exigències. La quota, per exemple, les nostres quotes són en funció dels ingressos. Vull dir, hi ha entitats que pràcticament no paguen res i hi ha entitats que paguen molt. Vull dir que una mica de totes aquestes maneres. No sé si he contestat a tot, Vale. Gràcies, Montse. Escolteu, tenim una última paraula de la Salwa. Hola. Si no, em faig jo una altra, que és molt ràpida. Me l'apunto per després. Ja està, Salwa està aquí. Sí? Hola. Hola, bon dia. Bon dia. No sé si em coneixeu, soc la Salwa Algarbi, de l'Associació de Dones Amazigues, també tot. Fa anys formava part de la Junta de la Federació dels Drets Humans al nom del Centre UNESCO de Catalunya, perquè en el seu moment era la cap del Departament de Drets Humans. Això era entre el 2007 fins al 2011 o alguna cosa així, abans de la transformació, diguem, Sí. Bé, la meva pregunta està relacionada amb el tema de la diversitat. Veig que noto diguem-ne que el context de la diversitat lligat al tema de la immigració, i sabem perfectament que el tema de la immigració és el tema molt lligat a drets socials, a la dignitat humana, als drets culturals i religiosos i tot el que embarca el context, diguem-ne, de ciutadania, però en el context de participació i la presència i diguem-ne, el context del tema no ens parla de la diversitat com si no tenim immigració, que de fet em sembla que a nivell tant de la Confederació com de la Federació no hi ha cap entitat de persones migrades. Ja sé que la majoria de les entitats que entren dintre del marc de la immigració són entitats petites i tal, però és com si des de la meva perspectiva i des de la línia de transseccionalitat, de la transversalitat, jo penso que és important fer un esforç per incorporar el context de la diversitat. No sé què penseu, si hi ha alguna perspectiva des d'aquesta línia, si s'ha posat sobre la taula aquest tema i tal. Jo el que et puc explicar, Salwa, és que per nosaltres ara és central. O sigui, bàsicament perquè també hi ha uns moviments, us recordo que en el moment de la pandèmia la primera gran mani que es va fer a Barcelona, la primera protesta, va ser després una mica replicant les protestes als Estats Units justament del moviment antiracista. Llavors, bé, les persones migrades i particularment les persones racialitzades s'estan organitzant per tenir veu i en el cas de les organitzacions de cooperació, pau i drets humans, ens interpel·len directament. Llavors, nosaltres no podem continuar ignorant això. Llavors, jo t'explico el que nosaltres estem fent. Nosaltres tenim un eix de migracions, un eix estratègic de migracions, que es diu ara de migracions i dret a la mobilitat, però que va néixer el 2015 com a grup de refugiades. Vull dir, durant la crisi del 2015, crisi d'acollida de persones refugiades, vam formar un grup d'entitats perquè, òbviament, a dins nostre tenim entitats que feien totes les fases de la migració, des de treballar en països d'origen, en països de trànsit i aquí com en l'acollida. Llavors, de seguida, això va sortir per donar resposta a la crisi en aquell moment, però de seguida el mateix grup va fer la reflexió interna de que no podien ser un grup de refugiades, que havien de ser un grup de migracions i que parlés de migracions i de dret a la mobilitat. I la següent reflexió que va fer el propi grup era una mica què fem les organitzacions blanques, plenes de gent blanca, parlant de migracions. I llavors el grup va ser el primer grup intern que es va obrir, o sigui, en principi són grups de treball d'organitzacions federades,
Però llavors, davant la realitat de que no teníem ni la veu de les persones migrants ni la veu d'organitzacions i col·lectius migrants, es va decidir obrir el grup perquè poguessin incorporar-se col·lectius de migrants, encara que no estiguessin federats ni estiguessin molt formalitzats ni tinguessin una ONG com nosaltres la enteníem. Llavors, a partir d'aquí és que acabem arribant ara mateix en aquesta necessitat o en aquest plantejament de fer una revisió de les nostres organitzacions en clau antiracista, de començar tot un procés intern de reflexió sobre aquest tema. Però ha estat una mica, després de tot aquest procés, d'incorporar, d'anar canviant el relat també, a partir de la reflexió interna, d'anar incorporant també la veu de col·lectius de persones migrades. Nosaltres hem estat recollint, han estat un focal de recollida de signatures per la ILP, per exemple. Llavors, per nosaltres ara això és bastant important, però ha estat fruit d'una petita reflexió que hem anat fent amb aquestes entitats, i després aquesta reflexió ja s'ha fet en el marc d'algunes entitats. O sigui, us poso l'exemple, per exemple, de Sos Racisme. O sigui, Sos Racisme va fer tota una reflexió també, que per nosaltres, òbviament, era una de les entitats nostres de referència sobre aquests temes, en la qual, efectivament, la pròpia Junta va reflexionar sobre què fem persones blanques parlant d'antiracisme. Llavors, ara, les persones referents de l'entitat i els seus tècnics són persones migrades i racialitzades, també. Llavors, a la vegada, en aquest grup de migracions, també hi ha hagut una evolució, de manera que des del 2015 aquí ja tenim, si no la meitat pràcticament, de persones que ja són migrades i racialitzades, o bé perquè són de col·lectius migrants, o bé perquè són portaveus de les nostres pròpies entitats que ja són persones migrades o fills de migrants. De manera que a poc, però en un procés més o menys de reflexió interna, s'ha anat incorporant aquesta veu i aquesta mirada. Llavors, això que ha passat ara en el marc d'aquest grup de treball de migracions, ara volem estendre-ho com a procés d'aprenentatge i de reflexió a totes les entitats federades. Però això, diguem-ne, de manera més àmplia i com a fruit d'aquest petit treball que han anat fent aquest grup. Però, òbviament, nosaltres considerem que és central i que, a més, a nosaltres ens interpel·la moltíssim, perquè el discurs aquell que estem intentant de construir de la cooperació, efectivament, és un discurs colonial. I llavors, precisament, si volem sostenir aquesta feina de cooperació com realment fraternitat entre els pobles, ens hem de desfer de tota aquesta càrrega colonial, però hem d'assumir que la tenim i hem de construir tot això. Mil gràcies, Montse. Agnès, vols que t'havia quedat alguna cosa? Mira, la llanço perquè estem ja al límit, fora de temps, però a més era un atraco fer-li aquesta pregunta només a la Montse, però ho llenço perquè no sé si hi ha hagut, i pensava, és un tema que és que hi haurà un debat, perquè com que ja ha mencionat que en el moment del 15M els moviments socials de base veien a la FEDE com a establishment, li anava a preguntar, i vosaltres com ens veieu al tercer sector? En aquest sentit. I ara em preguntes això a mi? No, per això dic, per no fer... No. Però jo vull saber-ho. Ho llenço perquè ho podem debatre internament primer, què som i què volem fer. Això dediquem una altra sessió, perquè molaria molt fer una trobada entre entitats nostres i vostres, senzillament, per compartir tot això. No que em convideu a mi, sinó que poguéssim fer una trobada a partir d'aquests temes comuns per parlar d'aquestes coses. Però, òbviament, jo sé perfectament la diversitat que jo tinc a dins i sé perfectament la diversitat que hi ha al tercer sector i que ECAS no és el mateix que les altres coses i fins i tot, o sigui, jo tinc diversitat, però extrems de que entitats que suposadament vosaltres pel nom i la marca diríeu, uala, que és supergran, i són 3 persones a l'oficina de Barcelona, perquè resulta que l'oficina central està a Madrid i aquí són una organització per nosaltres petita. I resulta que hi ha altres organitzacions que aparentment són petites, que maneguen fons i que estan molt, i que fan molta incidència i tenen molta influència a nivell polític. O sigui, que no puc dir-te com veig el tercer sector. És que el tercer sector és molt ampli. I per començar això, llavors, és un gran debat que podem tenir, però sí que crec que així, de manera simplificada, simplista, i una mica caricaturesca, és com que
Hi ha moltes entitats del tercer sector que a nosaltres ens veuen com a radicals, entre cometes, i al revés igual, no? I llavors jo crec que això és una simplificació, una caricatura, i que el que ens necessitem és més espais de treball i de compartir problemes, respostes, solucions, que és el que necessitem. O sigui, el tercer sector en general o ens espavilem en algunes coses i realment innovem, però des de la nostra pròpia realitat i necessitats, i no el que li diuen innovació molt gurús, que s'empenyen cap a llocs que probablement no hauríem d'anar. I si nosaltres volem tenir un rol imprescindible en la societat que ens ve i en el món que ens ve, que serà un món amb moltes crisis ecològiques, socials, polítiques, hem de ser forts i hem de tenir un treball conjunt fort. I aquí sí que hem de generar les maneres d'aprendre a fer això conjuntament. O sigui, aquí sí que llenço l'última idea del tema de la comunicació, que algunes vegades ja ho hem parlat amb l'Agnès, en tot aquest tema del relat i en tot aquest tema de qui som i per què hem de servir les entitats del tercer sector, el tema dels mitjans de comunicació és un repte important, i dels mitjans públics. O sigui, jo he parlat moltes vegades amb l'Agnès que no pot ser que en un informatiu d'una hora se dediquin 5 minuts a temes socials i que l'agenda social d'un informatiu siguin 5 minuts, i en aquests 5 minuts ha d'entrar cultura, ha d'entrar cooperació internacional, ha d'entrar migracions, ha d'entrar infància, i aquí tots barallant-nos a veure qui té el famós o munta el xiringuito més gran per sortir a l'informatiu. Llavors, no, ho estem fent molt malament en aquest sentit, i el que hauríem de fer seria precisament un front comú de lobby amb els mitjans públics, dir no, l'agenda social dels mitjans públics ha de ser de cada informatiu. No pot ser que tots els nostres temes i preocupacions s'encabeixen en 5 minuts. Necessitem 15 com a mínim. I a sobre després 23 minuts d'esports, Exacte, per això, que això no ho trencarem si no treballem conjuntament. I, per exemple, ampliar l'agenda social dels mitjans i que no cadascuna, per lliure, convoquem periodistes, li donem el nostre manual de recomanacions. No, de feminisme s'ha de parlar així, de minusvalies o de discapacitat així, de no sé què. Vull dir, no ho aconseguim. I llavors, realment seria molt important, per exemple, que ens poséssim d'acord en com anem a parlar totes juntes a la direcció de TV3 i de Catalunya Ràdio i dir-li no, prou. O sigui, necessitem tertulians i tertulianes que parlin dels nostres temes. Necessitem informatius que parlin dels nostres temes. Necessitem periodistes formats en els nostres temes. I, per exemple, aquest és un tema estratègic de relat i d'imatge que mentre no treballem conjuntament, doncs no aconseguirem canviar això. I com això, que és un petit exemple, doncs moltes altres coses. Llavors, espero que ara se us acudeixi com continuar. Segur. Encantades de generar aquests espais, i ja et dic, Laia, que estàs pensar algun tipus de trobada entre entitats, diguem-ne, més de tercer sector, entitats més de drets humans, cooperació, per buscar i per avançar. Sí, jo crec que aquí, com a tercer sector social, hem de veure aquests vincles, des d'on els fem i com els fem. No sé si té sentit fer-los des del tercer nivell, sinó del tercer nivell que ajudi a baixar els temes al segon nivell. Hem de pensar-hi cal pensar-hi una mica, però hi ha línies de treball que jo crec que són infinites, però infinites. I per tant, t'agraïm enormement la teva xerrada d'avui, Montse. Un plaer escoltar-te. I segur, tenim alguns ponents que els anem portant repetidament. Jo crec que tu et posem a la llista de l'any que ve, per no abusar tampoc, però crec que sí. I aquesta pregunta que ha quedat a l'aire, com ens veuen des d'en aquest cas, vosaltres? Aquí podríem posar-hi com ens veuen els mitjans de comunicació, com ens veuen els polítics, com ens veuen els responsables. Crec que això donaria per un altre cicle paral·lel. En tot cas, Montse, mil gràcies, de debò, pel teu temps. Moltes gràcies. I gràcies a totes per ser-hi. Tenim la propera sessió de l'Apunts és el dia 25 de maig i, per tant, fins aleshores. Gràcies a totes per ser-hi. Gràcies. I, Montse, gràcies. A vosaltres. Ens trobem. Vinga, xau. Adéu, gràcies.